President, què tal? Com porta aquesta arrencada de campanya? Molt bé, amb moltes ganes, tota l'energia i, per tant, gaudint també de la campanya. Les campanyes s'ha de gaudir. Sí, eh? Malgrat que sigui una campanya una mica estranya, potser, en aquest inici? Malauradament, els darrers anys totes les campanyes són estranyes. O bé afectades per la repressió, encara avui, és una evidència, o per esdeveniments, diguem que impacten de ple la campanya, no? I ara mateix doncs, estem en aquesta situació d'incertesa que ha obert Pedro Sánchez i que, evidentment, altera el que són doncs, els debats dels primers dies de campanya. Ara en parlarem, d'això, però per no posar el focus precisament en aquests elements externs, anem en els elements pròpiament de campanya i d'aquestes eleccions del 12 de maig. En aquest inici de campanya comencen ja a sortir moltes enquestes, eh? I amb aquestes enquestes, en general, de moment, no ho són massa favorables perquè indiquen una certa davallada d'esquerra. Com interpreta que apuntin cap a aquesta línia les enquestes? Nosaltres no acostumem a comentar enquestes, ni quan són enquestes que dibuixen un escenari favorable o quan són enquestes que també doncs, posen pel davant reptes. En tot cas, és un escenari que està obert. I a Catalunya hi ha tres grans partits que s'han anat configurant en els darrers anys. Abans Catalunya era cosa de dos, de convergents i socialistes, i avui hi ha un tercer partit, que a més hem estat doncs, presidint la Generalitat del Principat en aquests darrers tres anys, que és Esquerra Republicana. I per tant es dibuixa un escenari en què hi ha tres partits que tenim les possibilitats de tenir la presidència de la Generalitat. Diu que no comenten les enquestes, però evidentment condicionen, segurament que condicionen la campanya, i més amb un partit com Esquerra, en què aquestes mateixes enquestes indiquen que Esquerra és un partit com frontissa amb molts altres partits. Segurament és el partit que té més electorat que en disputa amb altres partits. Això, fins a quin punt us condiciona a vosaltres, a Esquerra, i a vostè com a candidat al missatge de campanya? Crec que és un exemple del caràcter central que té Esquerra Republicana en la política catalana i en la societat catalana. Durant molts anys s'intentava dividir Catalunya entre socialistes i convergents, entre que havies de triar, entre tenir una visió progressista d'esquerres o una visió de defensa del país. I nosaltres sempre dèiem que teníem el millor de cada opció, un independentista progressista, un d'esquerres independentista, i per tant doncs, això explica clarament per què som una formació política i també per la nostra vocació de ser una formació majoritària que ens dirigim al conjunt de la ciutadania, doncs que tinguem votants que o bé procedeixen d'opcions anteriors de molts partits diferents o que estan dubtant, i per tant també és una oportunitat per ressaltar la centralitat d'Esquerra Republicana, no només en aquestes eleccions, sinó des de fa molts anys al país, i estic convençut pels anys que vindran. Clar, això també us situa a vosaltres, a Esquerra, en una posició molt decisiva a l'hora d'articular possibles futures aliances o el nou govern, no? Amb les enquestes a la mà, diguéssim, és bastant evident. La preferència sempre per part vostra serà que el pacte sigui un pacte, perquè el pacte em sembla que és inevitable que hi hagi de ser, que aquest pacte sigui amb forces independentistes. Aquesta és la primera preferència d'Esquerra Republicana. Nosaltres ens presentem per liderar, perquè el nostre projecte no té vocació de crossa, sinó que és un projecte, que a més portem 93 anys d'història, un projecte amb vocació de liderar i de transformar el país. I hem estat durant tots els darrers anys apostant per que sigui doncs, la centralitat independentista la que condicioni els pactes. Però avui crec que amb això no n'hi ha prou i que hem de dotar-ho de contingut. Partint d'aquesta idea de que la nostra voluntat és avançar cap a la independència del país, crec que també de la lectura dels darrers anys del que ha passat en aquesta legislatura és que amb un acord doncs, independentista després del 12 de maig no n'hi ha prou. El que és imprescindible és el contingut. I nosaltres volem parlar de contingut i de propostes. No n'hi ha prou de dir el que som, no? Que defensem la independència del país, sinó sobretot tenir molt clar el que farem. I el que farem en els propers 4 anys a Catalunya, jo ho tinc molt clar. I de fet, per això vull continuar sent president de Catalunya, per avançar i arribar a un acord
de bases perquè pugui haver un referèndum d'autodeterminació a Catalunya, un referèndum reconegut i pel qual se n'apliqui el resultat. En segon lloc, un finançament singular que acabi amb el dèficit fiscal que afecta a l'estat del benestar, a la cohesió social, a la promoció de l'economia i de les oportunitats del nostre país, i en tercer lloc, un reforç de l'estat del benestar i de la llengua catalana. I aquests tres àmbits són els àmbits que guiaran els acords a partir del 12 de maig i que espero que siguin al voltant dels quals s'aglutini aquesta majoria que doncs, faci que continuï exercint la presidència de la Generalitat. Clar, quan diu que no n'hi ha prou amb un acord de majoria independentista... No, un acord que no n'hi ha prou per construir majories dient som independentistes i ja està, ja ens hem de posar d'acord perquè som independentistes, sinó què anem a fer els independentistes, què anem a fer? I crec que aquest és el repte que tenim per davant. I per això nosaltres anem amb propostes sobre la taula. És a dir, no només demanem confiança a la gent pel que som, independentistes i d'esquerres, sinó sobretot pel que farem amb l'acreditació de la feina feta aquests darrers tres anys. Val. Amb aquests condicionants, aquests tres punts que ara ha explicat, no? El referèndum, el finançament singular i el reforç de l'estat del benestar, amb això seria possible, si fos el cas, també arribar amb els números que es donguin després de les eleccions a un pacte amb el Partit Socialista? Amb el Partit Socialista, en tots aquests aspectes, estem a les antípodes. I nosaltres no canviarem la posició. Per tant, un pacte amb el PSC, amb el PSC especialment d'avui, que és el PSC doncs, menys catalanista de la història recent, probablement el PSC menys catalanista des de que es va fundar, el PSC fa prop de 50 anys, doncs és pràcticament impossible que hi hagi un acord, a no ser que ells passin a defensar el referèndum, passin a defensar la fi de l'espoli fiscal i tinguin una clara defensa de l'estat del benestar. I, per tant, jo he de reconèixer que estem extremadament lluny amb el PSC. Per tant, descarta un pacte amb l'actual PSC. El PSC hauria de canviar molt. És a dir, hauria de canviar molt i assumir la posició que defensem en aquests àmbits. És a dir, li exigiria, en tot cas, al PSC que es mogués cap a aquestes exigències, cap a aquests condicionants. En tot cas, aquestes seran les propostes que jo posaré sobre la taula per aglutinar una majoria al voltant meu i, per tant, doncs, que la presidència republicana pugui continuar. Clar, el resultat ara mateix és molt incert, no? Precisament per això que comentàvem de què és el que estan dibuixant les enquestes i pot haver moltes variables i ja ho veurem, no? A partir del 12 de maig al vespre, però si es donés el cas una fórmula de govern en solitari o de govern en minoria, com per exemple la que hi ha hagut aquest últim tram de la legislatura, si es donés el cas i fos possible amb suports externs, del PSC, dels comuns, en moments clau o en projectes clau, com ja sigui, evidentment, s'hauria de ser la investidura, però també el manteniment de l'estabilitat del govern amb acords de pressupostos, etc. Una fórmula com la de l'últim tram de la legislatura seria factible, seria desitjable per part vostra? Jo crec que és molt aviat per especular sobre els escenaris que poden obrir-se el 12 de maig, fins i tot, no? Doncs, sí, ha d'haver-hi un govern en minoria o no, però arribant a aquest cas, per què no amb un suport extern de Junts i de la CUP? Podria ser possible, també. A mi m'hagués agradat que tota aquesta legislatura haguéssim tingut aquest suport i que Junts no hagués abandonat el compromís amb la majoria independentista existent al Parlament de Catalunya per una discrepància estratègica que després, al cap d'un any i mig, ha desaparegut, aquesta discrepància, perquè avui doncs, Junts per Catalunya està implementant aquella estratègia que denunciava com una estratègia perdedora, que era l'estratègia d'Esquerra Republicana. Hi ha com un cert, no?, com un cert delay, no?, en què doncs, primer s'ataca l'estratègia que defensem i les propostes que defensem des d'Esquerra Republicana i després es passen a assumir. En tot cas, la meva vocació i la meva voluntat és que la propera legislatura Catalunya aconsegueixi en aquests tres àmbits: referèndum, finançament singular i reforç de l'estat del benestar amb la llengua catalana al centre, doncs faci un gran salt endavant. Crec que tenim les condicions i que tenim finestres d'oportunitat que les aprofitem ara o probablement durant molt de temps estaran tancades. Clar, amb el que portem d'entrevista, vostè
el que està explicant, i em sembla que queda bastant clar, és que interpel·la en primer lloc a les forces independentistes, està interpel·lant a Junts i a la CUP. Interpel·lo el conjunt. Jo interpel·lo el conjunt de les forces polítiques del Parlament de Catalunya amb aquelles amb què hem estat capaços d'arribar a acords, però és evident, és una constatació que avui tenim el PSC extraordinàriament lluny d'aquestes posicions que són bàsiques a l'hora de la formació d'un govern i de l'elecció d'una presidència de la Generalitat. Clar, ara que em comentava la sortida del govern per part de Junts, que és un element que vostès assenyalen molt com una part de crítica important en relació a l'actitud de Junts, no? Amb això de la unitat independentista, hi ha alguna autocrítica o una part de, alguna cosa que pensi Esquerra o que vostès del govern pensin que no van fer bé per impedir que passés això, que hi hagués aquesta sortida de Junts del govern o aquest desencontre d'aquest pacte de govern en què va començar la legislatura? Hi ha alguna cosa que vau fer malament o que potser penseu vosaltres que hauríeu de corregir? Nosaltres vam treballar perquè l'escenari de sortida de Junts no es produís, perquè creiem que teníem més força amb el conjunt de les forces polítiques independentistes participant de la governabilitat o d'acords parlamentaris. De fet, vam oferir doncs, a fer una negociació conjunta a nivell de Madrid, però se'ns deia que no havíem d'estar per la negociació, que s'havia d'estar per la confrontació. Recordem la idea aquesta del no a tot, que s'ha esvaït. Probablement, fa 3 anys, vam acabar fent un acord més pel que érem, independentistes, però probablement sense tenir en compte que en les estratègies hi havia diferències importants. Unes diferències que, repeteixo, avui s'han esvaït i que des del meu punt de vista eren una mica falsejades aquestes diferències, perquè en el moment en què Junts ha tingut l'oportunitat de participar en la negociació, ho ha aprofitat i, per tant, ha abandonat la idea de la confrontació, que per mi ha estat sempre una idea molt retòrica i poc aplicable a la pràctica, perquè quan s'ha tingut l'oportunitat es va renunciar a la confrontació. El 27 d'octubre del 2017 es renuncia a la confrontació i, per tant, doncs després, a la que hi ha hagut l'oportunitat, s'ha apostat doncs, per la negociació i han arribat allà on estàvem nosaltres. De fet, l'acord d'investidura amb Pedro Sánchez el que fa és constituir una taula de diàleg entre el PSOE i Junts. Aquesta renúncia a la confrontació de què hem parlat el 27 d'octubre del 2017, d'acord, es va renunciar a la confrontació, el que passa que Junts diu que no per això s'ha de renunciar sine die a un escenari de confrontació. Vostès ho veuen igual? És a dir, la confrontació, com que s'hi va renunciar el 2017, ja no ha de formar part d'un horitzó... La qüestió no són les voluntats, sinó les condicions existents i les que pots crear. Llavors, hi ha condicions actualment per pensar que en un escenari de confrontació hi haurà un resultat diferent del de finals d'octubre del 2017, és a dir, un resultat diferent a la repressió i al bloqueig de l'avenç del procés d'independència? Jo crec que en aquests moments no hi ha aquestes condicions. Per tant, més que una qüestió de principis polítics, és una qüestió d'anàlisi del context i de la correlació de forces. I en la correlació de forces actuals podem avançar en la negociació. I crec que tenim una finestra d'oportunitat, i així ho ha interpretat tothom que ha tingut l'oportunitat, ara sí, de participar a la negociació. I crec que això demostra que amb la societat catalana d'avui, una societat catalana que és plural i diversa, en la que l'independentisme, que va votar l'1 d'octubre del 2017, va demostrar la seva capacitat de mobilització i el seu lideratge. Però també hem vist que, malauradament, això no ha estat suficient per aconseguir l'objectiu d'implementar la independència del país. Doncs hem de ser capaços de generar unes noves condicions i ara tenim l'oportunitat de transitar per la via de la negociació. Sabem que és molt difícil, que és molt complexa, però en la qual hem d'acumular forces. I en aquest procés d'acumulació de forces, jo estic molt satisfet que allò que defensàvem solitari fa un any, avui ho defensa d'una forma majoritària el conjunt de l'independentisme. Doncs amb aquestes condicions actuals, pensa que és més fàcil refer la unitat estratègica amb Junts? És que quines diferències estratègiques hi han? Els dos estem negociant amb el govern de l'Estat, els dos estem defensant l'amnistia, els dos tenim taules de negociació obertes amb l'Estat,
les dues formacions, cadascú des del seu punt de vista, creiem que el dia a dia també és rellevant, nosaltres des d'una visió progressista i Junts des d'una visió ara recuperada de l'antiga convergència més conservadora. Per tant, des del punt de vista de l'estratègia independentista, aquella diferència que es va argumentar per part de Junts per provocar la sortida del govern i per portar a terme una oposició molt dura al Parlament de Catalunya contra la meva presidència durant aquest darrer any i mig, s'ha esvaït. S'ha esvaït sense gaire explicació. Però escolti'm, ho celebro perfectament, és a dir, benvinguts, és molt important. Llavors, té sentit que hi hagi ara aquestes diverses taules de negociació? No hauríeu de treballar a partir de que hagin passat les eleccions i que pugui començar una nova etapa de relacions amb Junts, perquè les diferències estratègiques, com diu vostè, són tan poques en aquest sentit, en el tema de la construcció nacional o de l'horitzó nacional, hauríeu de seure tots en una mateixa taula per negociar amb el PSOE un referèndum pactat, com és el que s'està fent ara? Sí, sí. De fet, per això defenso que la taula sigui de govern a govern, perquè qui negocia entre dos països són els governs. I si estem parlant d'una negociació per la resolució d'un conflicte polític, qui ha de negociar són els dos governs. I jo vaig obrir la porta i ho vaig fer el passat mes d'agost, ho vaig fer directament amb Carles Puigdemont, amb una trobada que vam poder tenir a Cuixà, vaig dir, negociem conjuntament. I què li va dir el president Puigdemont? Que no hi estava d'acord i que no veia que en aquests moments es fessin i hi haguessin les condicions. Vaig dir, negociem conjuntament perquè l'amnistia, el Partit Socialista, i aquesta conversa és de l'agost de l'any passat, del 2023, l'amnistia, el Partit Socialista ens la donaria. Però serà molt més difícil una negociació en la que no hi hagi una cessió d'una llei puntual fonamental, una llei que hi ha un abans i un després, això ja ho assumeixo, sinó una negociació en què el que cedeix és poder. I per tant, una negociació sobre el referèndum, una negociació fins i tot sobre el finançament singular, serà extremadament complicat i necessitem de la màxima unitat. I precisament jo ho vaig oferir, i a més tenim en compte que en aquesta legislatura espanyola els vots de Junts no són irrellevants, sinó que també compten. I com que també compten, es té molt present, la presa de decisions per part de tots els actors és molt més responsable i té en compte totes les variables. Quan els teus vots són irrellevants, pots permetre el luxe de tenir una posició més de puresa ideològica. Però quan els teus vots determinen si una cosa tira endavant o no, aleshores és realment una decisió molt diferent. Tens en compte totes les variables. I per tant crec que és un escenari molt millor. Però en aquell moment se'm va dir que no, que de fet se'm va dir que no sabíem en quin costat de la taula estàvem. Jo tinc molt clar que al costat de la taula, quan estic, doncs, tinc a davant el govern espanyol, al meu costat hi ha el conjunt d'independentistes. Però estic convençut que aquesta opinió es transformarà i aquesta opinió canviarà si, doncs, a les properes setmanes i a partir del 12 de maig, doncs, tinc l'oportunitat de continuar sent president de la Generalitat, com han canviat tantes altres opinions, com s'ha passat de la confrontació intel·ligent a la negociació intel·ligent i com ara veiem que les propostes que hem estat defensant durant molt de temps i se'ns ha criticat passen a ser assumides també per Junts. Crec que exercir lideratge ideològic també i obrir camí és el que ens pertoca a Esquerra Republicana i per tant satisfet que darrere hi vinguin altres formacions polítiques. Em deia que la negociació s'ha de fer de govern a govern sobre la qüestió del referèndum i del futur polític de Catalunya, però el cert és que hi ha en marxa des de fa uns quants mesos una negociació que no és de govern a govern, sinó entre partits a Suïssa, amb un mitjancer internacional que, segons explica Junts per Catalunya, s'està reunint amb periodicitat i s'estan fent avenços, es va parlant sense concretar, però que hi ha una feina que ja s'ha començat en aquest sentit i per part d'Esquerra Republicana també es diu que hi ha una negociació, si no m'equivoco i si no em corregeix, a l'estranger, no sé si també és a Suïssa i no sé si també és amb mitjancer internacional, també sobre la mateixa qüestió. Per tant, aquesta feina se li hauria de poder donar continuïtat. Sí, i evidentment fent-ho des de la representació institucional de la ciutadania de Catalunya és el que li dona un caràcter
de molta més força. El PSOE, de fet, Pedro Sánchez, fa 4 anys i mig, a la negociació de la investidura de les eleccions del 2019-2020, ell el que a mi em deia és que la taula havia de ser entre partits. I jo li deia que no, que la taula havia de ser entre governs. Perquè entre partits hi ha moltes negociacions. Hi ha negociacions al Congrés de Diputats, hi ha negociacions al Parlament de Catalunya, però entre governs és assumir per part de les institucions de l'Estat que hi ha un conflicte polític i que s'ha de resoldre. I els governs representem la nostra ciutadania perquè ens han escollit un Parlament. Evidentment, com més representativa sigui la representació del govern, si em permet la redundància, sí, més força tindrà. I això és evident, no? I per això doncs, també arran del paper, doncs, aquesta vegada sí, no? Doncs ja, que ja deixa de ser rellevant de Junts a les Corts Espanyoles, dic, escolta'm, obrim, si cal, la delegació del govern a representants de la majoria parlamentària. En tot cas, estic convençut que aquelles objeccions que van haver-hi, doncs ara fa uns mesos, en els propers mesos, doncs hauran desaparegut i podrem afrontar i aprofitar aquesta finestra d'oportunitat. I per cert, com va la negociació amb el PSOE, entre Esquerra i el PSOE a Suïssa? Va avançant? S'estan fent reunions periòdicament també? Hi ha un treball continuat. Nosaltres hem estat tenint acompanyament internacional en els darrers 4 anys. Ara doncs, és de més intensitat. Crec que, com totes les dinàmiques d'aquest tipus, la discreció és important, però es va avançant i, evidentment, pendents també del resultat del 12 de maig. Que la proposta d'Esquerra en aquesta taula de negociació o amb la que hi pugui haver en el futur, en tot cas, la proposta d'Esquerra, la que posa damunt la taula, que és un referèndum pactat amb la fórmula amb la via de Montenegro, com consta en la vostra ponència estratègica? Fonamentalment hi ha d'haver un acord polític que permeti implementar el resultat. Els catalans han demostrat que organitzar un referèndum en contra de l'Estat, en contra del CNI, en contra de la policia i de la Guàrdia Civil, de jutges i fiscals, en contra del PP, del PSOE i de Vox, i de tots els seus aparells mediàtics, això han demostrat que ja ho podem fer. Per tant, crec que no està en discussió la capacitat de la ciutadania i de les institucions catalanes d'organitzar un referèndum. El que és important és que la propera vegada que votem sobre la independència de Catalunya, el resultat s'implementi. Per tant, hi hagi un compromís. I aquest compromís, la millor via per accedir-hi és un referèndum acordat, com ha estat a Escòcia, com ha estat al Quebec, com va estar a Montenegro. Evidentment, cada país amb les seves circumstàncies. En el cas de Montenegro hi havia una previsió constitucional a la Constitució de la República Federal de Iugoslàvia entre Sèrbia i Montenegro. En el cas del Quebec va haver-hi doncs, un referèndum impulsat pel govern del Quebec, però doncs, amb un aval, no? Aquí ens vam trobar una prohibició, però amb un aval de la Cort Suprema del Canadà. En el cas d'Escòcia, doncs, un acord entre Edimburg i Westminster. Per tant, haurem de trobar la nostra fórmula d'acord. Una via és l'article 92 de la Constitució espanyola, que és un referèndum, doncs es prengui el pols, no?, de quina és la decisió de la ciutadania amb un compromís de les dues parts d'acceptar el resultat i vol dir després implementar-lo i per tant impulsar tots els canvis que hi hagin d'haver per implementar el resultat. I el plantejament que feu vosaltres és el d'aquest mínim de 50% de participació i que un 55% de sís sigui el mínim en cas de victòria del sí perquè pugui ser implementat. Més enllà de que els percentatges com més alts de participació i com més alts a favor de la independència, millor, perquè ens donen molta més solidesa, un referèndum convocat per un acord polític, en totes les parts, sense discussió legal de la validesa de la seva convocatòria, en què hi ha hagut una deliberació entre la ciutadania, entre les organitzacions polítiques i una votació en què estan garantits tots els drets, doncs té validesa independentment del nivell de participació. A partir d'aquí veurem quines són les condicions que entre tots doncs, establim que són les idònies perquè totes les parts reconeguin el resultat. És a dir, que aquest 55% no és una cosa com molt fixa sinó, o inamovible per part d'Esquerra com a condició a l'hora
de negociar un possible referèndum pactat. És a dir, que aquest 55% entenc pel que em diu ara que no és un, que seria maleable, és a dir que... Jo crec que és més vist com un reforç de la legitimitat, sobretot per esvair dubtes, no? A l'altra banda, que no pas com una qüestió de principis democràtics. És a dir, per principi democràtic, referèndum convocat que tingui la meitat més un dels suports és l'opció que guanya. Evidentment, jo que vull, perquè vull que la independència duri sempre i, per tant, no sigui una qüestió que estigui jugant-se, no? en uns percentatges molt petits de vots, doncs crec que hem d'aspirar a una àmplia majoria i sobretot generar els contextos per arribar fins aquí, que encara no els tenim, i crec que també hem de ser honestos i dir-nos-ho, estem lluny d'aquests percentatges i hem de ser capaços de construir-ho en els propers anys. Fins quan us doneu de temps per veure si el Partit Socialista o qui hi hagi el govern espanyol està disposat a explorar aquesta via del referèndum pactat? Perquè ells poden anar allargant i allargant l'estratègia de la dilació, no? Anem allargant i això que es vagi morint amb el temps. Ens hem fixat una estratègia de negociació, que és la que estem portant a terme en els darrers 4 anys, que tenia 2 fases. Una primera fase absolutament imprescindible era acabar amb la repressió, perquè si no, la negociació es produeix sota amenaça, es produeix amb una desigualtat de condicions molt evident. I per tant, era imprescindible en aquesta primera fase acabar amb la repressió. Vam començar amb l'alliberament dels presos polítics, vam continuar eliminant el delicte de sedició, i gràcies a això avui doncs, els presos polítics estan en llibertat, perquè l'amnistia encara no ha estat aprovada, i si no haguéssim fet aquests passos de l'alliberament dels presos i l'eliminació de la sedició, avui seguiríem tenint 9 persones a la presó i no es podrien presentar alguns d'ells a les eleccions, i ara tot aquest recorregut i el context polític a l'Estat ha permès doncs, tenir les majories per impulsar l'amnistia i, per tant, doncs, tancarem amb tot el que es pugui tancar doncs, el que és l'aplicació d'una llei d'amnistia, perquè és evident que hi haurà una part del poder judicial i d'altres poders de l'Estat que resistiran a l'aplicació de la norma i, per tant, necessitarem un temps per endavant i necessitarem uns mesos perquè s'acabi d'implementar, però això ja forma part del desplegament dels acords. En el procés de negociació comencem, un cop aprovada l'amnistia, la segona fase, i la segona fase és sobre el cor del conflicte polític. I aquí, propostes per resoldre el conflicte polític. Hi ha un conflicte de sobirania entre la societat catalana i les institucions de l'Estat. I això està reconegut pel propi PSOE. Quina solució pot haver-hi en un Estat que es vol democràtic, que compleix molt dels estàndards democràtics? Nosaltres creiem que no alguns, però té reconegut el compliment d'estàndards democràtics per part de la Unió Europea? Doncs jo crec que la solució és mitjançant un referèndum. Veurem quina és la proposta per part del PSOE. Sí, jo li demanava per el temps que es donen de marge per veure si no comencem la segona fase, no? Comencem la segona fase, posar-nos dates, independentment de les condicions, independentment de la correlació de forces, per mi seria un tret al peu. Però som molt conscients que tenim una legislatura espanyola amb totes les prevencions que hem de fer perquè veiem doncs, com, sí, en aquest moment, no? Sí, com sí. Hem de fer, però en tot cas, si continua aquesta legislatura espanyola, tenim uns anys per endavant, 3 anys més, per treballar per arribar a un acord sobre les condicions en les que tots consideraríem legítima una votació. Miri, ha estat a Belfast aquesta mateixa setmana i també al llarg d'aquests darrers anys he tingut l'oportunitat de tenir llargues converses amb persones que van participar dels acords de Divendres Sant l'any 1998, d'una banda i de l'altra. I sent conscient que tots els contextos són diferents i tots els conflictes tenen la seva pròpia naturalesa i que a Catalunya no hi ha hagut un conflicte armat ni amb violència sectària, per tant, sent molt conscient d'això, allà el 1998 es va arribar a un acord en què fixava les condicions que s'havien de complir i que totes les parts acceptaven sobre un referèndum futurible sobre la reunificació d'Irlanda. I avui són més a prop que mai de complir aquestes condicions. I quan es compleixin, es farà aquest referèndum. I han passat anys. Jo el que vull és que no passin tants anys des que acordem les condicions i dependrà de la correlació de forces i de crear les condicions
perquè pugui ser una realitat. Clar, no és només una qüestió de, això de fixar límits temporals, no? Que diu vostè, és disparar-se un tret al peu, però per arrencar un compromís de l'estil de la comparació que em fa amb la via irlandesa, per dir-ho d'alguna manera, per arrencar un compromís al govern espanyol d'aquesta magnitud o d'aquestes característiques, no necessita també el govern espanyol algun incentiu en el sentit de que és a dir, que s'hagi d'anar construint una via alternativa a la via negociada de mirar les condicions possibles d'un referèndum pactat, és a dir, una via alternativa de dir, és que si no, arribat el cas, Catalunya ha de poder decidir i ha de poder exercir aquesta autodeterminació, encara que sigui unilateralment, perquè això no es pot allargar. Com més fort siguem, més fàcil serà la negociació. I la fortalesa, en una societat com la catalana, que estem en un context europeu, un context que, a més, amb la guerra d'Ucraïna hi ha un tancament de les fronteres, hi ha un reforç del paper dels estats, que ho vam veure durant la pandèmia de la Covid, ho estem veient ara amb tot el procés de rearmament que està havent-hi a Europa, aquest incentiu només pot ser, o sobretot ha de ser, una majoria democràtica molt àmplia a Catalunya, persistent en el temps, amb capacitat d'articular-se. Aquesta majoria social per la independència que en ocasions ens hem pogut visualitzar, però que és evident que ha de ser molt més forta, s'ha d'expressar electoralment i s'ha d'expressar en molts altres àmbits de la societat. I que hagi de fer possible exercir la via unilateral si arriba el cas. La via unilateral depèn de... no és una qüestió de voluntat, sinó de condicions. Llavors, unilateralment podem fer un referèndum? Sí, ja ho hem fet. Però unilateralment el podem aplicar al resultat? Jo crec que amb el que va passar a finals d'octubre del 2017 en tenim la resposta. Per tant, la qüestió és les condicions. És com la variable del temps. És a dir, quan arribarem aquí? Quan tinguem la força i, per tant, hem de construir la força. I hem de construir la força en tots els àmbits socials. En una societat catalana que és molt diversa, en una societat catalana que, com la resta de societats occidentals, hi ha un risc de fragmentació de les identitats, i per tant que és imprescindible construir també elements d'identificació col·lectiva. I per mi, en aquest sentit, la llengua catalana té un paper fonamental. Fonamental. Per moltes coses. Primer perquè ha de continuar sent una eina d'ascensor social. Perquè per la cohesió social d'un país divers és clau tenir aquests elements compartits. Després, per una qüestió de continuïtat de la nostra llengua i de la nostra cultura, que està la gran batalla del catalanisme polític al darrer segle i mig, la continuïtat de la llengua, la continuïtat d'una nació amb uns elements propis, amb uns elements que l'identifiquen com a nació. I després, perquè en el repte que tenen totes les societats europees d'incloure una migració, unes migracions que s'estan produint, que estan transformant les nostres societats, a Catalunya tenim una porta d'entrada extraordinària a que les persones i els col·lectius que han vingut en els darrers 10-15 anys a Catalunya es sentin part d'aquest nosaltres compartit i la societat d'acollida també senti que s'identifiquen amb aquest nosaltres compartit, que és la llengua catalana. Probablement, si no fóssim una nació perseguida, si no tinguéssim una llengua amb intents de minorització constant des de fa molts segles, si estiguéssim en una situació normalitzada, potser seria diferent. Però aquesta feblesa històrica, aquests riscos que generen aquesta angoixa vital com a nació, poden esdevenir una oportunitat perquè l'aprenentatge de la llengua catalana a Catalunya és el fet de aquesta persona que ha vingut de l'altra punta del món ja, és a dir, vol ser també un dels nostres, i això és un element fonamental. La qüestió de la llengua catalana és central, és cabdal, i sobretot poder-la blindar a l'escola, l'ensenyament de la llengua catalana a l'escola, que sigui efectiu. Vostès van pactar un model de català a l'escola que, amb el debat de l'altre dia, recull a La Vanguardia, la candidata de la CUP li demanava de reobrir el debat sobre el model. Per què no està disposat a reobrir el debat sobre aquell model si hem anat veient que l'amenaça continua, que les sentències a comptagotes
continuen caient en casos particulars i que encara hi ha pendent, com una espasa de Dàmocles, la sentència del Tribunal Constitucional sobre aquesta qüestió. No s'hauria de repensar aquest model i enfortir més? Hi ha una part que és la perspectiva legal i la perspectiva de normativa, de les decisions que ha de prendre el Parlament de Catalunya i de la doctrina del Tribunal Constitucional, de què també va haver-hi en la sentència de l'Estatut al respecte. Aquest és un aspecte, que ara hi entraré. Després hi ha un altre àmbit, tan o més important, que és el compromís del conjunt de la societat. I traslladar aquest compromís també i enfortir el compromís de tots els docents en aquest àmbit, donar-los eines, entendre que la supervivència de la llengua catalana i la continuïtat, l'escola hi té un paper fonamental, però no només l'escola, molts altres àmbits, i no només el que es parla dins de l'aula, sinó també en molts altres àmbits. I tots són rellevants. Per tant, és condició necessària per la continuïtat de la llengua catalana que el català sigui la llengua vehicular del nostre sistema educatiu? Sí. És suficient? Probablement no, hem de fer moltes altres coses. Llavors anem a pams. En l'àmbit normatiu, teníem una amenaça, que és que dels 72.000, 74.000 grups classe, no?, que hi ha a les escoles del nostre país, a tot el sistema educatiu de la Generalitat de Catalunya, tant les escoles de titularitat de la Generalitat com a l'escola concertada, hi ha, si veiem les classes, no?, l'I2B de la meva filla, no?, doncs arribem a uns 72.000, 74.000. El risc que teníem amb la sentència del Tribunal Superior de Justícia de Catalunya és que el 25% s'imposés linealment sobre aquests més de 72.000 grups classe. I això ho vam parar. I ho vam parar, jo crec, amb una combinació d'una proposició de llei i d'un decret llei. En alguns casos, la proposició de llei, amb una majoria una mica més ampla, perquè hi va participar el PSC, i un decret llei en el que no hi va participar el PSC, però igualment una majoria. I una majoria que supera de llarg la majoria absoluta del Parlament de Catalunya. Això ha impedit que la sentència que destrossava la immersió lingüística al nostre país doncs no sigui una realitat, i a més amb tot el blindatge legal. És cert que hi ha hagut algunes sentències particulars que hem de continuar combatent, però crec que des d'un punt de vista tàctic i des d'un punt de vista de la defensa de la llengua és molt millor haver-nos de concentrar en defensar els atacs en 100 grups classe o amb 80 grups classe que estan amenaçats i no haver-ho de fer sobre 72.000. Per tant, aquest element per mi és important. I després, evidentment, més enllà de la qüestió normativa, més enllà que hi ha una doctrina del Tribunal Constitucional de mitjans dels anys 90, que és la que és, que es va repetir amb la sentència de l'Estatut de l'any 2010 i que en un sistema educatiu en què els docents són funcionaris has de donar un blindatge legal als docents. Llavors, fer-ho a partir d'aprofitar els arguments que aquesta doctrina constitucional, alguns dels quals poden anar a favor nostre, d'altres no, però aprofitar fent-ho a partir dels que poden anar a favor nostre per donar continuïtat i sobretot per millorar el model, perquè el model és evident que s'ha de millorar, que no és suficient. Per anar acabant, perquè em sembla que ja estem molt al final del temps de què disposem, però també li volia demanar una pregunta que crec que és important, és què s'ha de fer per frenar, per combatre el discurs de l'extrema dreta contra la immigració? Em sembla que és una qüestió molt central en aquesta campanya electoral. Quina és la fórmula? Què és el que cal fer? En primer lloc, reconèixer que la immigració, que aporta molt al nostre país i aporta a la sostenibilitat de la nostra economia, aporta la sostenibilitat del sistema de pensions, pel fet que és població jove i per tant ve en edat de treballar i ve a treballar. I més enllà d'una visió, per tant, que algú podria dir, això és una visió utilitarista de la immigració. Hi ha una qüestió per mi de drets i per tant cal garantir els drets de tota la ciutadania. Tinguin residència legal al país o no la tinguin encara reconeguda. I per tant, habitatge, treball i educació. Són els tres àmbits en què hem de fer un salt endavant en aquesta legislatura. Quan tenim mancances d'habitatge per la població catalana, per la població, si em permet l'expressió, autòctona, en el sentit nascuda o criada i desenvolupada aquí, per tant, que no ve d'un procés migratori, quan tenim dificultats d'habitatge,
per aquesta part del nostre país, imaginem-nos les que tenen les persones migrades, que habitualment doncs, estan en una situació de, venen en una situació de més precarietat econòmica. Si hi ha, doncs, malgrat que tenim les xifres d'atur més baixes en 16 anys, però els salaris encara són massa baixos pel cost de la vida a Catalunya, si això passa per la població que està estabilitzada, que té una xarxa aquí, imaginem-nos per la que acaba d'arribar, una situació molt més precària. I si l'educació és important per la llengua catalana i per la formació, també ho és especialment per garantir la cohesió social amb una població doncs, d'orígens migrants, que és molt important que, sobretot en la segona generació, es sentin plenament incorporats a la societat catalana. I, evidentment, i aquí hi ha un element clau, que és la llengua catalana, que és aquest instrument d'identificació col·lectiva. No? Per tant, és un error enviar el missatge en aquest 16% de la població de Catalunya que és nascuda a l'estranger, de com s'envia, no? Per expressions extremadament minoritàries, però que a vegades tenen molt de soroll. Fan molt de soroll. Aquest missatge de vosaltres sou el problema per la llibertat del nostre país. No, no. El que hem de transmetre és que la llibertat del nostre país també és una oportunitat per ells. De la mateixa manera que la generació dels meus avis, nascuda a Almeria, en el cas dels meus avis materns, van venir en aquest país a guanyar-se la vida i es sentien plenament identificats en aquest país. I els meus avis, castellanoparlants, els seus nets els hi parlaven en català, perquè és la llengua d'aquest país, d'un país que s'estimaven. Crec que aquest procés que va fer la generació dels nostres avis, o que va fer la generació de molts dels pares, dels meus amics, dels meus veïns de Pineda, ara hem de fer que també sigui possible amb les noves onades migratòries, que són molt diferents, que venen de molts altres racons del món, per tant és un repte amb unes condicions diferents, però que també ha de ser possible. I això és el que ha de permetre que la diversitat sigui un actiu per la llibertat del nostre país. I acabo ja, per no deixar el tema penjat, que comentàvem a l'inici de l'entrevista, que és aquest element extern que ha enrarit l'inici de la campanya, que és aquesta decisió que ha de prendre el president espanyol Pedro Sánchez sobre el seu futur com a president. Només una pregunta concreta sobre això. Si fos el cas, si resultés que el senyor Pedro Sánchez el que fa és presentar una moció de confiança al Parlament espanyol sobre la seva continuïtat com a president espanyol, què hauria de votar Esquerra davant d'aquest supòsit? Què hauria de fer? És que jo crec que una qüestió de confiança és una resposta equivocada al que ell diu que és un problema. O sigui, la querella contra la seva dona, basada, pel que sembla, en notícies falses, l'assetjament contra la seva família, no l'han fet els grups que van facilitar la investidura a canvi d'uns acords que, si es despleguen, doncs facilitaran nous acords en el futur. No l'han fet els grups parlamentaris. L'ha fet un sindicat de funcionaris d'ultradreta que es diu Manos Límpies. Llavors, què hem d'anar fent? Cada vegada que hi hagi una querella de Manos Límpies, anar presentant una qüestió de confiança? Per tant, crec que és barrejar dues qüestions que no tenen res a veure. Nosaltres sempre hem dit que perquè hi hagi nous acords, perquè hi hagi continuïtat de la legislatura a Espanya, els acords que van permetre el seu inici s'han d'anar complint. Per tant, en el cas d'Esquerra Republicana, aprovació de la llei d'amnistia, que ho tenim encarrilat, no tenim cap notícia de que això hagi d'estar afectat en les properes setmanes i ja estem al tram final, anar completant el traspàs de Rodalies, que els grups de treball tècnic, que és una negociació tècnicament complexa perquè vas a molts detalls, doncs ha de continuar mantenint-se, la condonació d'una part del deute del FLA, el traspàs dels recursos de recerca, continuar el procés de negociació sobre el fons del conflicte polític, abordar la qüestió del finançament singular de Catalunya i, per tant, doncs, aquests són la naturalesa dels acords. És a dir, arribats al cas, si en la qüestió de confiança hipotètica, estic plantejant una qüestió hipotètica, lògicament, però si es renovés la confiança sobre aquests, o sigui, es renovés el compromís sobre aquestes qüestions, llavors sí que entenc pel que diu que se li hauria de donar aquest vot de confiança. És que nosaltres vam investir Pedro Sánchez per uns acords i se li retirarà el suport a ell o a un altre president del govern espanyol si aquests acords s'incompleixen. I això és el que... Per tant, una qüestió de confiança potser serà un element decoratiu, si s'acaba produint. Però repeteixo, quan torni a haver-hi una altra querella, perquè n'hi haurà. O Ceir n'ha presentat una. I si no, serà
Vox, i si no serà qualsevol altra organització. Hem de tornar, llavors, a una altra qüestió de confiança? És a dir, crec que és una proposta que no té res a veure amb la naturalesa del problema. President Aragonès, candidat d'Esquerra, moltes gràcies per aquesta conversa. Gràcies.